Per últim, així tenim un resum dels tipus de moviments que podríeu trobar. Si en un cos no actua cap força, l'acceleració és igual a 0 i el cos pot estar en repòs, velocitat 0, o amb velocitat constant, moviment rectilini uniforme. Si hi ha una força que està actuant, l'acceleració serà diferent a 0. I aquí poden aparèixer dos casos, que no tinguem acceleració normal o que sí que la tinguem. Si no tenim acceleració normal, això implica que no hi ha un canvi en la direcció. Per tant, podem tindre que l'acceleració tangencial és constant, moviment rectilini uniformement accelerat, o que l'acceleració tangencial va canviar. El moviment harmònic simple el veureu en cursos posteriors. Si tenim un canvi en la direcció, és a dir, tenim acceleració normal, el moviment és curvilini. Què ens podem trobar? En un moviment curvilini en el qual l'acceleració tangencial és igual a 0, és a dir, la velocitat angular és constant, per tant, tenim el moviment circular uniforme, i una altra opció de dos altres tipus de moviments, com són el moviment curvilini uniformement accelerat i el moviment general curvilini i no uniforme, que també veureu en cursos superiors.